Avui en parlarem de les enfiladisses, plantes que podem utilitzar tant per gelosies com per pèrgoles, per fer murs, per parets, per separacions de tanques. N'hi ha una diversitat, com podreu veure, molt àmplia. I farem dos grups. Us comentaré les plantes que es poden enganxar a les parets, que tenen unes ventosetes i unes petites arrels aèries que ens enganxaran i ens aniran molt bé. No totes ho són. Les enfiladisses, que és el que tenim sempre costum de pensar, plantes que puixen, però no totes les tenen per què utilitzar així, sinó que igual que podem utilitzar-les perquè s'emparrin i puguin puixar, com podeu veure a la part d'aquí darrere, també podem utilitzar-les per penjar. O sigui, tot el que igualment fem servir per anar amunt, podem utilitzar-les en un balcó, podem utilitzar-les en unes jardineres, han de ser grosses per poder-les fer servir per penjar. Aquí tenim, per exemple, l'heura verda. L'heura verda és la típica heura coneguda, n'hi ha també la de fulla matitxada. Aquesta és una heura que ens viurà molt bé al mig ombra, al sol. Al sol hem de pensar una cosa, el sol és important tenir en compte amb fulles verdes com aquestes, que si les posem en vertical ens aguantarà millor que si la posem una mica en 45 graus, com a talussos, perquè també es poden utilitzar segons quin tipus de plantes per cobrir talussos. Per exemple, l'heura verda seria una d'elles, però si estem orientats al sud completament i en posició de 45 graus, la incidència del sol és molt més forta i es cremaran les fulles. Per això seria més ideal que els poséssim en vertical o mig ombra. Aquestes, com aquesta que ara veurem aquí, de fulla petita, el seu comportament és exactament igual. L'única de fulla grossa creixerà molt més ràpida, la de fulles petites creixen més lentament. Després passaríem, per exemple, a una planta que també va molt bé, és el ficus repens. El ficus repens és una planta de mitja ombra a ombra. És una varietat de ficus, s'adapta perfectament per a l'exterior i aquesta sí que és de mitja ombra a ombra. Creix d'una manera molt reptant, creix molt arrapada a les parets també. També trobeu aquestes arreletes que s'enganxen a les parets i són molt resistents. També és resistent al fred. Els que acabem de parlar són molt resistents al fred, no hi ha cap problema pel tema del fred. El que estava parlant fins ara, totes aquestes, són de fulla perenne, no perden les fulles, o sigui, tenen fulla tot l'any. En canvi, la que parlaré aquesta és el Paternophysus robusta, està empeltat, com podeu veure, aquí la part de baix, que estic assenyalant aquí amb el dit, aquí això és l'empel. Aquesta varietat d'heura, que no és una heura, és el Paternophysus, la característica que té, aquesta és caduca per la fulla, però abans de caure la fulla, a la tardor, es posa tota vermella, però molt, molt vermella. I llavors aquest canvi de contrast de color a la tardor i hivern és preciós, es pot fer igualment, façanes de cases, el que vulguem fer amb ella. L'única cosa és que ens caurà la fulla, a l'hivern també molt, molt resistent al fred, aquesta és superresistent al fred. Les enfiladisses són plantes que fan bastant arrel, no són plantes de temporada, sinó que les tindrem per sempre, amb la qual cosa el lloc perfecte per plantar-les seria el terra, és el lloc perfecte, però també es podrien adaptar en testos o jardineres, sobretot enfiladisses que creixen, tenen un desenvolupament gran. Llavors, aquestes enfiladisses, si les posem, han de ser testos o jardineres grosses, que tinguin una capacitat de terra important. L'altra característica és que totes les enfiladisses, sobretot el temps de creixement, fins que volem que arribi al seu estat final, més o menys de creixement, necessitaran adob. Totes les posarem adob, perquè és el que necessiten per poder créixer el més ràpidament possible, i el que també farem és posar-li terra bona. La terra bona ens ajudarà a que creixi molt millor. Ara ja hem vist un grup que són les plantes que no necessiten d'entrada d'un lloc per enganxar-se, perquè ja tenen elles soles aquestes arrels o ventoses que se'ns enganxaran perfectament per fer els nostres parets, els nostres murs o els nostres llocs que volem col·locar-les. Ara parlarem d'un altre grup d'enfiladisses. Un grup d'enfiladisses que no disposen d'aquesta característica d'arrels aèries ni ventoses que es puguin agafar directament a la paret. Aquestes necessitaran d'un suport. Per exemple, aquí podem veure aquesta gelosia i d'aquestes hi ha diferents formats i formes. Necessiten d'aquest punt d'apoyo, si no l'enfiladissa ens caurà. Hem dit que també serveix per penjar, però en cas que vulguem que puixi, podem utilitzar gelosies també com tipus això, que la podem posar segons les nostres necessitats, més ampla o més estreta. També es poden posar així, i es poden posar a la paret. Això, lògicament, ho collaríem amb uns càncamos i posat a la paret que ens aguanti l'estructura i separat d'ella, més o menys a la paret, 2 o 3 dits amb un taco de fusta perquè l'enfiladissa ens pugui anar fent aquesta forma. Bé, doncs començarem amb varietats. Per exemple, aquí tenim la Campsins grandiflora, és una enfiladissa de fulla caduca
perd la fulla a l'hivern, vull dir, aguanta moltíssim el fred, és una planta que no tenen cap problema del fred, vol sol i fa aquestes espectaculars floracions. Aquesta és empaltada, n'hi ha sense empaltar i empaltada. Sense empaltar les flors són més petitones i empaltades les floracions són molt més grosses. N'hi ha en vermella, n'hi ha en taronja, n'hi ha en groc, són espectaculars, quan pengen són de creixement molt ràpid. Després tinc una aquí, que no us puc ensenyar ara la flor perquè estan les poncelles, aquí les podem veure, estan a punt d'obrir, es diu passiflora, o la flor de la passió. Aquesta planta també és molt maca, és caduca, també vol sol, té un creixement molt ràpid, molt esplèndid, és una miqueta no tan tolerant amb el fred, o sigui, el fred l'aguanta, però si està molt temps fent unes gelades tremendes, pot arribar a patir. Després tenim una altra molt clàssica, que agrada moltíssim, que són les bogambílies. Aquestes bogambílies són plantes càlides, de climes càlids. Són plantes que també ens agrada tenir a les zones que són de prelitoral i a vegades volem tenir coses que no és el que toca. Però sí que és veritat, sí que n'hi ha varietats dintre de les bogambílies que ens funcionaran molt millor, una varietat que una altra. Aquí podem veure aquestes de color lila, o aquesta que tenim aquí. D'aquestes n'hi ha la sanderiana, n'hi ha l'alexandra, n'hi ha les tectabilis, aquestes tres que són de color lila, són varietats molt més resistents al fred que les altres. O sigui, aguanten, però igualment les posarem en un lloc protegides, ja l'explicaré com. En canvi, tenim varietats com aquesta que podem veure de color taronja o de color blanc, que aquestes que estem veient aquí de color blanc i color taronja, aquestes sí que aquí al prelitoral zero. Això millor tenir-les al litoral, són de llocs molt càlids, si no, no ens viuran. Són plantes de fulla perenne, en realitat, però aquí no. Aquí, al lloc de prelitoral que fa fred, ens perdran la fulla. Com he dit abans, consell, la més forta, la de color lila. Segon, aquí podríem arribar a tenir la de fulla vermella. Ja és més delicada, l'ordre seria liles més fortes, vermella una mica més delicada, i molt més delicada la blanca i la taronja. La bogambília tenen la floració durant tota la primavera i estiu, és espectacular tota la floració que fa. A més necessita de molt sol. Això és molt important, sol en quantitat. Contra més sol tingui, més florirà. La diferència també, per exemple, les de color lila floreixen al mateix temps que treuen la fulla, floreixen conjuntament amb la fulla. En canvi, les vermelles, la gran majoria de les vermelles, com la Scarlet, la Red Diamond, són bogambílies que floreixen amb el tronc quasi sense fulla. Llavors veus tota una planta enfiladissa que si no li veus la fulla perquè no en té, i tot és flor, és també molt espectacular. Però sí que és veritat que la lila té un rendiment més llarg de floració. Ara passarem a unes altres enfiladisses, que per exemple tenim una que és una de les reines, també, que és aquesta, el Rhynchospermum jazminoides, una planta de fulla perenne, d'una fragància molt bona, fa olor de jasmí, és una varietat de jasmí. La gràcia d'aquest Rhynchospermum, d'aquesta planta, és que pot aguantar fins als 10 graus, 15 graus sota zero. No té cap problema del tema del fred, com l'altre jasmí que ara us ensenyaré. Té un creixement port bastant bé, mig ràpid, en el qual la planta la gaudirem bastant ràpid. I el mateix, sol, en quantitat, fred, no li passa absolutament res. En canvi, moltes vegades, quan et demanen jasmí, es refereixen a aquest. Aquest jasmí és el jasmí que se li diu el jasmí andalús o el sevillano, que la diferència és que floreix durant molt més temps que el que acabo d'explicar ara. Aquest floreix durant tota primavera i estiu, fins a final de tot. La característica que té, a diferència de l'altre, és que és més delicat al fred. O sigui, aquest sí que el tenim que també orientar al sud completament, protegit com si fos la bogambília, perquè no se'ns cremin les fulles i la planta pugui passar d'un any per l'altre sense tenir marges incidències o problemes. Això sí, la seva floració serà molt més llarga, cosa que el Rhynchospermum que abans he comentat, la seva floració serà més curta i no arribarà tan tard. Si volem gaudir a l'estiu de com fa calor i estem a fora del jardí, aquest ens farà molta més floració, que és per això li diuen el sevillano. Plumbago, una planta que poques plantes enfiladisses tenen aquest color tan blau i tan intens com que esteu veient aquesta planta que n'hi ha aquí. És una enfiladissa d'un creixement molt gran, molt ràpid, creix molt ràpidament. També aguanta el fred, si fa moltes glaçades molt sovint i estem bastant interiors, pot arribar a patir una mica, però en realitat és resistenta i té floració constant des que comença el mes de juny, una cosa així, fins al mes d'octubre-novembre sense parar de floració. No para, i té un creixement també molt gran. Aquí al cantó
tenim un que a vegades diu vull jasmí, però la flor del jasmí, l'olor, em molesta o no li agrada, perquè pot ser, perquè quan aquests jasmins fan molta olor, la veritat és que és bastant intens. Doncs n'hi ha el fals jalmí, que es diu aquest, és el Solanum jazminoides, que fa aquesta flor, que sembla com una mica de paper, té aquest puntet, el paper de seda, i té aquest puntet groc. Aquest fa una floració durant també tota la primavera i estiu, sense parar. També té un creixement exuberant, molt, molt gran. I a més, és resistent al fred, però si fa molt, molt de fred, es considera una planta perenne, però semiperenne si fa molt de fred. O sigui, ens perdrà alguna de la fulla, no passarà res si fa molt de fred, i després tornarà a brotar tranquil·lament. Com he dit abans, també al sol i molt resistent. Ara aquí comencem a anar a plantes ja una miqueta més no tan tolerants. N'hi ha l'Andorea, que veieu aquí, aquesta seria variegata, de fulla matitxada, i aquesta de fulla verda. La floració també és preciosa, quan està tot el tema en floració són espectaculars. Aquesta sí que la teníem que posar, són de fulla perenne, que no perden la fulla, la teníem que posar orientat al sud, que li doni el sol, una mica protegida, per ser, si possible, per si fa molt de fred. Lògicament al litoral tot això no hi ha cap problema, però per al litoral aquestes intentar posar-les una miqueta resguardades. També fulla perenne i aguanta moltíssim el que és el sol i el que són les inclemències menys o menys del fred. Totes aquestes plantes poden estar en terres sense massa complicacions, però si les posem al terra en estos de jardineres, que tinguin drenatge, i sobretot això també és important. Ara parlarem d'una altra enfiladissa diferent, en aquest cas l'Stephanotis, o jasmí de Madagascar, que és origen d'aquest país. L'Stephanotis és una planta que la posarem millor en test. Un test una miqueta gran, però en test, perquè quan vinguin els freds, l'ideal és que la posem ben protegida o inclús a dintre de casa amb moltíssima llum. La seva característica és que no perd la fulla, és una planta perenne, i aquestes floretes que veu aquí són precioses, són blanquíssimes, molt, molt oloroses, i es fan servir també per fer rams de núvia. La veritat és que fan unes floracions espectaculars i floreixen durant, a partir del mes de maig, des de juny o alguna cosa així fins al setembre-octubre. Té un creixement, com veieu, té aquestes lianes i també necessita d'un suport. O sigui, quan la posem en un test, l'ideal és fer una petita estructura, es pot fer amb unes canyetes de bambú, en forma de trípode o en forma de pantalla, i l'anirem guiant. I d'aquesta manera podem tenir-la. O amb un porxo ben arrecerat, i d'aquesta manera que no pugui fer fred i que d'alguna manera podem tenir coberta de la inclemència del temps. És una planta que necessita mitja ombra, sol, però molt poquet. Ja per acabar, tenim aquesta família de plantes molt, molt conegudes que cada vegada es fan més, que són les diplodèmies o mandevilles. Com podeu veure, aquesta també és una planta que ara està moltíssim de moda per la seva quantitat de floració, el fàcil cultiu i el que arriba a ser de maca quan arriba a estar en floració. Veieu, com he dit abans, poden ser plantes enfiladisses o plantes de penjar, com podeu veure aquí. N'hi ha de diferents tonalitats, n'hi ha de vermelles, de roses, de diferents tons de roses, amb punts grocs, n'hi ha amb flors grosses, com podeu veure aquesta. Aquesta és blanca, però n'hi ha groga, n'hi ha vermella. Aquesta és igual. Tenim una diversitat tremenda de col·lecció de diplodèmies o mandevilles per poder triar. I aquesta, jo aconsello el mateix, si no estem al litoral, posar-les en testos. Les posarem en test. D'aquesta manera la podem posar on vulguem, al sol, a mitja ombra, a l'ombra no seria tan adequada, i les podem posar també per fer una part que necessita una estructura, que necessiti enfilar-se, perquè si no, no s'agafaria, però també podem fer que pengin, o inclús, si l'agafem, tenim un altre format, que és més baixeta, si l'anem pinçant i la posem en un test més grandet, pot créixer com si fos tipus arbust, i té una caiguda preciosa. No us la puc ensenyar, però quan estan en un test gran i l'anem pinçant vol dir anar tallant una mica els brots perquè no se'ns en vagin aquestes lianes que treu tan llargues, si les tallem per sobre un nus, llavors li tallem el seu creixement d'aquesta manera i segueix ramificant més a dintre. I d'aquesta manera aconseguim que la planta vagi creient més compacta i tota ella creixi amb una caiguda preciosa. La veritat que amb la diplodèmia es poden fer verdaderes meravelles.
Doncs ja està, ara amb tota aquesta explicació que us he fet de tanta col·lecció d'enfiladisses, ja podeu triar per les vostres necessitats, el que necessiteu de balcó, de terrassa, de parets, una diversitat de plantes de flors amb diferents tonalitats que podeu gaudir i disfrutar d'elles en qualsevol lloc de la terrassa o jardí.